senyor Cribillers vol fer una observació sobre les que ha fet el senyor Gasulla referent al transport públic. Mancances és evident que n'hi ha moltes en el transport públic. Si pot dir coses, sisplau. En un article al Nació Garrotxa, el passat mes de novembre, la confeccionista Carlota Rodríguez exposava un seguit de qüestions a millorar del transport públic a la comarca. La situació de les parades dels pobles, que obliga a caminar per marges estrets de la carretera perquè no hi ha camí per vianants, la manca de senyalització lluminosa d'alguns busos que provoca que de nit no es pugui reconèixer si el vehicle que s'acosta és un autobús, un camió, una furgoneta o què és, la manca de marquesines i fanals en algunes parades, és a dir, sense llum que et faci visible pel conductor i sense empara pels dies de pluja o com aquests dies de sol, etc. Paral·lelament, són diverses les persones que a través de les xarxes socials es queixen sovint d'altres mancances, com per exemple l'usuària que es queixava a través de l'Infogarrotxa de la poca freqüència de busos que hi ha cap a Barcelona els caps de setmana, o una altra que es queixava que es mantinguessin en servei alguns autobusos totalment obsolets i que no compleixen la normativa actual. Més enllà de les xarxes socials, només cal entrar a la web de la Teissa per adonar-se que necessita una renovació urgent. Els proposo que facin aquesta prova, entrin a la pàgina web del TPO i intentin trobar la informació de quan val el bitllet senzill, o si per comprar-lo cal alguna targeta de l'estació d'autobusos, o si es pot comprar directament a l'autobús, o en cas de poder-ho comprar, si es pot pagar en targeta o en efectiu, o intentin trobar, per exemple, el mapa de totes les parades d'autobús de la comarca. Hi ha parades que els usuaris han descobert perquè han vist gent pujant o baixant, però que no apareixen en cap horari ni en cap mapa. Tot això és informació que senzillament no hi és. Portem temps recollint propostes de les persones usuàries. Les parades haurien de comptar amb aparcaments de bicicletes, ja que no tots els busos permeten pujar-les. Cal que totes les parades tinguin marquesina i fanal. Cal que els busos tinguin canvi de 50 euros. Actualment només en porten de 20 i a vegades no volen fer canvi perquè ja han fet la liquidació abans d'acabar la línia. Cal coordinar la neteja dels vidres de les marquesines amb el tall de la vegetació perquè si no tampoc et veuen. Cal adequar els models d'autobusos a trajectes curts entre pobles de la comarca, etc. El dia que vulguin estem disposats a reunir-nos i parlar-ne perquè el llistat és llarg i el tema s'ho mereix. Pensin que cada dia que passa més frustració es genera i com més frustració, més probabilitat que els usuaris acabin optant per altres mètodes de transport. I en definitiva, si realment volem que més gent opti per aquest mitjà de transport, cal escoltar les demandes dels usuaris, tant dels actuals com dels potencials, i fer-los partíceps de la millora del servei. Això és el que nosaltres faríem i esperem que l'actual equip de govern també hi estigui d'acord. Merci. Senyor Cribillers vol fer una observació sobre les que ha fet el senyor Gasulla referent al transport públic. Mancances és evident que n'hi ha moltes en el transport públic. Si pot dir coses, sisplau. Sí, bé, certes coses que ahir no m'han arribat, algunes altres són relatives a comarca, tot i que és veritat que certs serveis són anomenat algun servei de direcció a Barcelona o amb destinació a Barcelona, que em consta que a nivell comarcal han fet gestions o fins i tot dins del nostre propi govern s'han fet gestions per intentar ampliar aquest servei. Sobre mancances d'equipaments o de vehicles, doncs estarà bé que se'ns informi i se'ns digui exactament què és el que es troba, perquè no diré setmanalment perquè mentiria, diria que més o menys un cop al mes, 2 cops al mes ens arriba alguna mena de comentari al respecte i s'atén fent la consulta i el requeriment en cas necessari a l'explotador del servei en cada cas.